Soc Xavi Corbera, tinc 47 anys, soc pare de 3 fills, diplomat en relacions laborals i mestre d'anglès. Per què vas escollir la formació en la que milites? Doncs perquè ja fa molts anys que he pensat i he cregut, i de fet així ho he viscut, que és la manera més útil d'intentar canviar les coses i millorar la vida de la gent. 5 coses que faries només arribar a l'alcaldia. Mira, el primer de tot és, sobretot, conèixer de primera mà tot el que hi ha a l'Ajuntament, parlar amb els treballadors, obrir les carpetes que avui estan tancades i tenir tota la informació que necessària per tirar aquest Ajuntament endavant. Hem dit 5 coses, eh? Però és que només tinc 5 minuts, eh? D'acord, doncs avancem. Amb quin partit o partits pactaries i amb quins no? No pactarem el Partit Socialista. Això ho he dit i ho he repetit per activa i per passiva. Espero comptar amb un govern ampli de consens amb els que ara estan a l'oposició, estem a l'oposició, i un dels partits que està a govern, que no és el Partit Socialista, i evidentment que hi ha una barrera ideològica molt gran i important que no cal explicar. Es viu millor al centre o a les urbanitzacions? Bé, això és com si em preguntessis mar o muntanya. Al final va a gustos, s'ha de respectar doncs que cadascú el que prefereix, i el que sí que és veritat és que tant visquis al centre o a la trama urbana com a les urbanitzacions, el que sí que has de tenir són els mateixos serveis, igual per tothom. Què és més important per a la ciutat, el medi ambient o els polígons industrials? És que és com preguntar qui estimes més, el pare o la mare, no? Doncs al final estem en un entorn industrial, en el qual necessitem la indústria, i per tant estem lluitant perquè sigui una indústria més sostenible, més neta, amb valor afegit, i al mateix temps poder tenir una ciutat més verda, cuidant l'entorn, respirant més aire net, i això vol dir transformant tant la trama urbana com transformant la indústria i potenciant-la de cara al futur. Has exhaurit pràcticament la meitat del temps i moltes més. Bueno, anem bé, no? De la meitat de preguntes. Sí, molt bé, però avancem, va. Hi ha alguna cosa que netejaries de la ciutat? Sí, evidentment, doncs els carrers, les places. Tenim una ciutat molt grisa, pintada de colors, però que no hi ha el color natural, i per tant tenim molta feina a netejar, també la mala feina feta o les males prioritzacions fetes en aquest Ajuntament durant tants anys. Quina infraestructura necessita Rubí de forma més immediata? Mira, és que tenim tant dèficit acumulat que és difícil dir-ne una, però jo ho focalitzaré en una infraestructura que realment ha de vertebrar la situació, la ciutat en un futur, que és un campus de la formació professional, d'acord? Perquè és un projecte realista i plausible. Paral·lelament a això, és evident que necessitem soterrar les línies elèctriques, la segona estació, una sanitat adequada amb un centre sanitari adequat, i que els antics cinemes, que els centres cívics tinguin l'ús que es mereix aquesta ciutat i que donin el servei que es mereix aquesta ciutat a totes les edats, a tots els col·lectius. Havíem dit una. Quina assignatura pendent? Però abans m'havies preguntat 5, doncs veus, equilibrem. Quina assignatura pendent té la ciutat quan hi ha joves, adults i gent gran? Doncs justament que el que hem de fer és que Rubí no sigui una ciutat dormitori, sigui una ciutat per viure-hi, i això vol dir que per al jovent, per la gent jove, pels adults, necessitem habitatge, necessitem oci, necessitem cultura, necessitem seguretat, necessitem els carrers nets, endreçats. Per tant, és una situació global que necessita la nostra ciutat, pensant en tothom i posant sempre les persones al davant de les decisions que es prenen a nivell polític. Queden 40 segons. Si tinguessis 5 minuts més, de què parlaries? Doncs mira, m'agradaria parlar de la planificació, de la importància de planificar el nostre futur, de la importància d'aprofitar les oportunitats que tenim com a ciutat i que no les hem sabut aprofitar. Durant molts anys aquí no hem agafat els trens que altres ciutats han agafat, governant qui governi a la institució superior, que és a la Generalitat, i per tant estem davant d'una situació que ens obre una oportunitat, un nou horitzó, i per tant, si tingués 5 minuts, parlaria de cada una de les oportunitats que genera a l'entorn industrial, cultural, geogràficament, i totes les entitats, les persones, etc. 5 segons, 4, alguna cosa a afegir?
Doncs som-hi, Rubí, endavant, l'únic canvi possible. S'ha acabat el temps. Xavier Corbera, gràcies. Sort.